Bueno, una no evolució, és a dir, com podeu veure, està pràcticament plana. Això tampoc és gens habitual en perfils professionals eh, com el nostre i, a més, lliga molt malament amb les necessitats econòmiques en funció de l'evolució de la vida, de, la, de les necessitats familiars, etc. Aquesta gràfica, eh, si la comparem, amb la gràfica equivalent de l'estudi del CAE, que em sembla que l'últim estudi del CAE és del 2014, deu estar a punt de sortir el del 15, l'estem esperant, veuríem dues diferències. Primera, el promig, per comptes de situar-se per sobre dels 20.000 euros, es situa en el CAE, és a dir, a nivell europeu, el promig europeu es situa no gaire per sobre dels 30.000 euros. Per tant, primera consideració, ser arquitecte no és feina de rics enlloc en tota Europa, és a dir, és una feina de, de, de satisfacció personal, de vocació, 30, 30 i poc mil euros de promitge a Europa, és un número clarament, és una quantitat clarament vocacional per a algú que s'ha estat preparant 6, 8, 10 anys i que, que a més assumeix responsabilitats brutals. Segona, l'altra diferència respecte a la gràfica europea és no només que es situa de promig al voltant dels 30.000, per sobre dels 30.000 euros, sinó que, a més, té una progressió molt més clara. És a dir, a nivells d'edat que corresponen a càrregues familiars i personals més altes, corresponen retribucions més altes, mentre que la nostra, en aquests moments, està molt plana, molt aixafada. Passa, sisplau. Bé, per un altre costat, una altra mirada de les que hem fet i que anireu trobant en l'estudi. Una anàlisi del treball en l'estranger. Per treure un parell d'idees de les que trobareu en l'estudi, eh, per un costat, eh, qui està treballant i amb quines edats? Doncs està treballant de promitxos un 13 o un 19% i de les edats, com era d'esperar, sobretot els joves. Aquí segurament el titular és el que estem veient abans, és a dir, en els darrers dos anys un de cada tres arquitectes han anat a treballar a l'estranger i a la pregunta de si t'ho estàs plantejant arribem pràcticament a la meitat. Per tant, què podríem dir aquí? Bé, I aquí també es veieu els percentatges, les mides, és a dir, els percentatges és a dir, de quins països estem anant. Veieu que no hi ha un país clarament Eh, més important, cap passa del 20%, per tant, hi ha una diversificació important. Eh, eh, sobre això, un parell de comentaris. Aquest gran impacte de la sortida a l'estranger, tant de de persones professionals que van a treballar fora, com de despatxos que venen els seus serveis a fora, eh, sobretot en quant als professionals, que impacta sobretot en els joves, podríem percebre-ho com un problema en tant que no és voluntari que el 50% estiguin plantejant-se en sortir i que un terç estiguin sortint, si no és voluntari, si és per falta de treball o per falta de condicions adequades, i en molts casos no és només perquè no hi ha feina, sinó perquè no té les condicions adequades, és dramàtic. És dramàtic quan no és voluntari. Ara, si ho mirem en termes globals, això el que ens porta és a que poc més del 10% de tots els arquitectes estan treballant a fora i de més, i també és una altra, enquesta, una altra dada que trobareu en l'enquesta, també al voltant d'un 10% dels arquitectes que estan treballant aquí han nascut a fora. Per tant, un 10% d'intercanvi d'arquitectes aquí que van a fora i d'arquitectes de fora que van aquí no deixa de ser res estrany amb una economia globalitzada ni res que segurament haguem d'entendre que sigui dolent. Tenim en, aquest, en aquests moments una, hem, hem adquirit una velocitat d'intercanvi que segurament és bona i positiva. La part negativa és quan es fa per força. No hauríem, per tant, d'entendre com un problema, sinó com una situació a, a corregir l'emergència i la necessitat. Però també hauríem de preparar les nostres estructures i la nostra manera de treballar perquè aquest grau d'intercanvi que correspon a una economia globalitzada sigui realment fru, eh, fructífer, ens permeti recuperar coneixement, ens permeti enriquir-nos i enriquir insisteixo, amb la preparació que tenim els arquitectes, amb la formació que es fa a Espanya, és absolutament normal que un 10% o més treballi fora. I amb l'interès que té l'arquitectura i les condicions amb les que es practiquen aquí, és perfectament normal que un 10% d'arquitectes de fora hagin vingut aquí. Per tant, el titular de l'enquesta és aquest, però segurament la interpretació és benvinguda, sigui a la interconnexió, la globalització, hem de corregir els efectes perversos de la necessitat de sortir per força. Si passem, en quant a formació continuada, amb el sentit més ampli, aquí entenem per tota aquella formació que es fa un cop s'ha acabat el grau o ara el màster, passa, sisplau, la, la, la gran notícia o la constatació, perquè no és una notícia, és que 4 de 5 arquitectes han fet algun tipus de formació en els darrers 5 anys i 2 de cada 3 la faran al futur. És a dir, hi ha una gran aposta per la formació, S'ha fet una gran aposta per la formació i es vol seguir fent una gran aposta per la formació. Els arquitectes, i en aquí això ho corrobora, podríem dir que hem entès globalment que és un canvi d'època, que hem entès globalment que el canvi d'època no diu s'ha acabat, no diu és com els sastres que van tancar quasi tot, sinó que diu ens hem d'adaptar, el repte és diferent, hem de fer coses diferents, i és ara el que anirem, per fer coses diferents ens hem de formar i si estem formats, en la nova època és tan interessant i segurament ens hauria de poder donar tanta feina com la que hem passat fins ara. I per això, si ho veieu, quan veiem la taula de amb què ens hem estat formant i amb què ens formarem, aquí tenim les dues dades, amb què hem rebut formació i amb què esperem rebre formació, veiem que és amb rehabilitació, amb eficiència energètica, amb gestió d'edificis, amb gestió de projectes, amb interiorisme, participació ciutadana, patrimoni, és a dir, estem preparant-nos per una època diferent. Fixeu-vos-hi que amb obra nova, ho veurem amb altres gràfiques, és a dir, amb el clàssic, està pràcticament a baix. Aquesta gràfica fa 20 anys seria absolutament diferent i fa 40, quan en fèiem 120 habitatges arquitecte any, només sortiria obra nova i, a més, sense formació, perquè amb el que apreníem a l'escola segurament quasi que n'hi havia prou. Per tant, això el que explica és d'aquesta nova època o d'aquest final d'època que parlàvem abans, és una època diferent, nova, i que, que cal formació i que s'està fent, ja ho podem donar per fet. Passem. Els despatxos. En quant als despatxos, també ens dona l'enquesta, a partir de bastantes dades, de les quals només en veurem un, una o dues, eh, un mapa amb dèficits, amb avantatges i amb dèficits. La forma jurídica amb la que treballem els arquitectes sobretot és autònom, per tant, societats, despatxos, en tenim en proporció bastant pocs, però, a més, si mirem la facturació d'això que anomenem despatxos, eh, abans preguntàvem un periodista econòmic què considerava com a microempresa. I aquí tenim un economista que ens corregirà, però ha dit ens per sobre dels 2, 3, 5 milions d'euros de facturació. Bé, doncs aquí el de les microempreses quedarien en el sostre els nostres despatxos estan molt per sota. És a dir, són despatxos molt, molt petits. En l'enquesta veureu que només ens els mirem en termes de facturació, sinó també en termes de treballadors, en termes dels de clients que tenen, de les recurr recurrències i de molts altres paràmetres. Però la, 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 per simplificar-ho en una imatge és aquesta. Tenim despatxos i estructures professionals extraordinàriament petites i de les persones que hi treballen, com podeu veure aquí, ja ho veieu, cap, és a dir, monopersonals, un 21%. Una, és a dir, amb algú altre que m'ajuda, per seguir la broma, un 31%. Dues ja és una estructura important amb aquest, i són un 21%. Val? Això és una feblesa, però també és un potencial, perquè i precisament abans també ens ho comentàvem, molt, moltes altres professions o altres àmbits el que han fet ha sigut anar o bé a tancar o bé a fusionar-se. En Aquí hem sobreviscut perquè portem 9 anys i per tant això no és una senyal de fracàs sinó d'èxit haver sobreviscut 9 anys. Per què? Doncs perquè hem adquirit un mecanisme de treballar amb estructures petites però absolutament interconnectades de manera que es treballa en xarxa de manera que quan cal fer projectes, aquesta xarxa moltes vegades asimètrica, de geometria variable, que, com es podria dir, doncs, si cal expertesa en eficiència energètica, si cal expertesa en estructura, si cal en aquell projecte, perquè hi ha paisatgisme, expertesa en paisatgisme, són capaços de construir xarxa de col·laboració. Aquesta és la gran solidesa d'aquesta estructura, és una estructura que ens ha permet sobreviure, que ens ha permet associar-se i que sobretot s'adapta molt bé a molt bona part del treball que tindrem a partir d'ara, que és transformar ciutat. La ciutat ens transforma de petit en petit i molt més a Catalunya i a Espanya. Si tenim en compte l'extraordinària fragmentació de la propietat, si tenim en compte que dels 3 milions d'habitatges que hi ha a Catalunya, 2,2 són de propietaris únics i que per tant s'ha de convèncer per treballar a 2,2 milions de famílies i has de parlar directament amb 2,2 milions de famílies, vol dir que l'estructura petita està extraordinàriament preparada pel gran repte que és transformar la ciutat massivament, transformar els habitatges, transformar els petits edificis. Però no és suficient. Per tant, tenim un repte que és fer créixer les estructures que ara en diem mitjanes, encara que segueixin siguent micros, i tenir estructures més grans i més sòlides que ens permetin abordar certs tipus de projectes, altres tipus de feines i que ens donin més solidesa quan sortim a l'exterior. Passa, si us plau. Bé, i per acabar, la caracterització de les activitats. Bona part de l'informe l'hem adreçat precisament a entendre aquesta diversificació. La diversificació era una hipòtesi de sortida de l'enquesta, i és una constatació de la pròpia enquesta. Fins a quin punt la resposta a aquest escenari diferent, a aquesta nova època, és identificar que aquesta nova època requereix rols, de rols diferents de l'arquitecte, és a dir, arquitectes amb rols diferenciats i que per això ens hem de preparar. I per tant, el que fa l'enquesta en tota aquesta última part, i això ho trobareu en l'informe, és fer l'anàlisi de les diferents activitats, de tots aquests rols d'arquitecte que estem assolint, veure i caracteritzar-se. Els trobareu en l'informe creuats amb tot el que hem vist fins ara. És a dir, totes aquestes activitats, com són en funció de si som homes o dones, com són en funció de l'edat, per la primera part. Hem parlat també de si estem, a la segona, de si estem laborats o no, doncs si són activitats més laboralitzades o menys laboralitzades. En la tercera part hem parlat de si estàvem a l'estranger, doncs si es fan més aquí o es fan més a fora. Hem vist els ingressos, doncs quines activitats generen més ingressos i generen menys ingressos, etcètera, etcètera. És a dir, hem pogut creuar les activitats amb tota aquesta informació, perquè sobretot creiem que el que és útil és aquest mapa, que permet als, als arquitectes, a les escoles i als estudiants, entendre millor que fins ara aquesta diversificació i per tant apostar decididament per aquesta diversificació. I en aquest sentit en veiem dos, només en veurem tres de tota aquesta bateria de documentació a la que tindreu accés. Aquesta ens explica el, que podríem, com veiem el futur i on estem. En Aquí veiem la, la resposta a la pregunta què creiem que serà important d'aquí cinc anys. I segurament el mapa és un mapa que està bastant adequat a el que podríem dir la nova època, a l'escenari de futur. El més important serà la revitalització, després l'eficiència energètica, tenim que adaptar-nos al BIM, però això segurament és una qüestió tecnològica menor, gestió d'edificis, gestió de projectes, interiorisme, participació de patrimoni, urbanisme, construcció... Fixeu-vos-hi que això és un bon mapa, segurament, del que caldrà fer en les nostres ciutats del que cal perquè les nostres ciutats recuperin la utilitat que estan perdent per falta d'adequació. El mapa de formació que hem vist abans, i per això l'hem vist abans, fixeu-vos que s'assembla molt en aquest. Per tant, els arquitectes tenim aquesta percepció de futur, ens estem formant bastant cap a això, però encara estem a mig camí. Quan preguntem què estem fent ara, ja no és en absolut la situació anterior, on obra nova seria prioritària i tot l'altre seria molt petit, però encara estem en transició. Ja fem més rehabilitació que obra nova direcció d'obra, però la resta de tasques encara estan en evolució. Per tant, podríem dir que a partir d'aquí el que es veu és una situació amb una identificació d'escenari de futur bastant clara, amb una formació cap a l'escenari de futur bastant clara i amb una activitat que encara està a mig camí, és a dir, que està en transició cap a aquest escenari. Aquesta transició segurament explica, entre altres coses, o és concurrent amb la falta d'ingressos, perquè és un escenari que no hem assolit, ens estem preparant perquè en aquest escenari la professió recuperi utilitat, recuperi ingressos i recuperi funció social. És una aposta col·lectiva per un futur, per un futur millor. Passa, si us plau, i per acabar, aquest creuament d'informació, i ja ho trobareu, ens permet fer gràfiques com aquestes i ens permet, fer, o us en permetrà fer-ne més a qui vulgueu treballar sobre això és una base de dades extraordinària perquè permet, per exemple, i això ho he portat només a títol d'exemple, creuar i veure totes aquestes activitats com es situen respecte al paràmetre hores treballades i respecte al paràmetre ingressos. I això què ens diu? La mida, a més de cada bola, indica la quantitat d'arquitectes que hi ha fent cada una d'aquestes activitats. Això ens permet, per exemple, fer anàlisis de en aquesta gràfica concreta de dos tipus. El que situa cap avall, és a dir, poques hores i pocs ingressos, són activitats que generen poc volum. Activitats que, si algú s'hi vol dedicar, generen poc volum o en aquests moments aporten poca feina. Probablement tinguin el mercat més saturat o hi ha poca demanda. Mentre que les activitats d'aquí dalt són activitats, al contrari, moltes hores i molt d'ingrés, és a dir, activitats que segurament generen volum i que segurament tenen força demanda. D'acord? mirant amb aquesta amb aquesta direcció, però si mirem amb la direcció contrària també explica coses aquesta gràfica. Perquè el que queda per so, per sobre de la mitja són activitats ben remunerades per poc temps, és a dir, més rentables. Tot el que queda com més s'allunya de la línia verda de la mitja, és més rentable. Aquestes activitats d'aquí són les més rentables, mentre que aquestes d'aquí per rentabilitat no serà. Val? Perquè són activitats clarament menys rentables. Uh, en l'enquesta trobareu la superposició d'això amb satisfacció, perquè no vol dir que rentable vulgui dir més satisfacció o menys satisfacció. Per tant, tots aquests paràmetres afegits a la satisfacció sobre la tasca, sobre la situació actual, la podreu trobar a la documentació i entenem que això permeti, i amb això acabem aquesta visió de l'enquesta, tenir, insisteixo, un document que, que sigui útil als arquitectes, que sigui útil també al col·legi i a les escoles i a les institucions que ho hem de generar i també als estudiants d'arquitectura per poder seguir en aquesta transició cap al futur. Per acabar, el que us voldria comentar i segurament és afegir o insistir amb el que dèiem abans, aquestes dades que ens estan explicant. Aquestes dades el que ens mostren és que estem, com deia, en una situació molt difícil, i està clar, és a dir, per ingressos, per, per, perquè ens estem formant, estem en trànsit. Abans, aquí a Espanya, ni dèiem reconver reconversió. Quan un sector feia això amb ajudes públiques, ni dèiem reconversió. Nosaltres ho estem fent sense ajudes públiques, per tant, reconversió no n'hi podem dir, és una transició cap a un escenari diferent. És una situació molt dura, però alhora és una situació de transformació en la qual eh, ja ens està agafant, després de nou anys, força adaptats, ja heu vist que les activitats de les que fem ja formen part del futur, ens està agafant ja bastant formats, probablement no del tot, hem d'acabar de millorar competències, hem d'acabar de, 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 de millorar expertesa, expertís, ens agafa o ens troba força internacionalitzats, és a dir, hem augmentat la globalització, per tant, la capacitat de connectar-nos amb xarxa, i també molt diversificats, com a mínim amb la idea de diversificació bastant clara i amb trànsit cap a aquesta diversificació, cap a entendre que l'arquitecte és la suma de rols d'arquitecte, no d'una manera única de fer les coses. Per aprofitar les oportunitats, tot això és imprescindible per aprofitar les oportunitats que segurament ens anirà donant la necessària transformació de les ciutats per canvi climàtic, per canvi funcional i per canvi social. Per aprofitar aquestes oportunitats, molts arquitectes ja han començat aquest trànsit i les institucions, el col·legi en particular, però també les altres institucions, administracions, estem treballant per intentar ajudar a acompanyar-les. El col·legi en concret eh, ha, ha endegat accions per poder impulsar aquesta transformació en l'àmbit de l'escola CERT, impulsant aquest tipus de formació, la formació especialitzada, la formació de diversificació, però també amb, amb, el, amb un parell de plans en patrimoni del col·legi, és a dir, amb el pla impulsor 1 on el col·legi, els col·legiats, per tant, vam posar 500.000 euros de recursos propis a disposició d'arquitectes per fer aquesta diversificació i amb el pla impulsadors 2 de l'any passat on hem posat 500.000 euros més de recursos col·lectius per impulsar la competitivitat. Però també hem fet accions col·laborant amb administracions i amb escoles, amb les escoles, escoles d'arquitectura i amb el CERCAT, fa anys que estem treballant per identificar el mapa, per tenir en clar algunes d'aquestes coses que ara es veuen amb molta precisió i tenim un acord signat en el qual manifestem la voluntat perquè els estudis d'arquitectura, entre altres coses, evolucionin del 5 més 1 al 4 més 2 i donin més espai perquè, garantint la transversalitat de l'arquitecte, puguem millorar amb la capacitat de l'altra paraula que va amb arquitecte, que és perfil. És a dir, puguem ser més competitius amb tots aquests perfils que intentem que han de ser l'adjectiu que acompanyi arquitecte. I amb les administracions públiques també, sobretot, i el més rellevant, és l'acció de la Generalitat de Catalunya amb, la llei, amb el projecte de llei d'arquitectura que en aquests moments està en el Parlament i que també pretén, vol millorar les condicions professionals de l'exercici de l'arquitectura i, so, i, so, i també millorar la valoració, la visibilitat i el valor que s'adjudica amb això. Esperem que amb, amb aquestes accions i sobretot amb aquesta informació de l'enquesta ens sigui útil per un costat per entendre el mapa, perquè les institucions i tots aquells que hem de poder ajudar que les coses passin ho entenguem millor, puguem treure conclusions, puguem discutir-ho, puguem fins i tot no estar d'acord amb els anàlisi i per tant intercanviar-ho i ho puguem posar a disposició dels arquitectes. El que més ens preocupa és això, és poder ajudar amb informació, ja que no es pot ajudar d'altres maneres perquè aquesta transició es faci de la forma més eficient possible. És en aquest sentit que ara tindrem una taula rodona, una taula rodona en la qual el que esperem és eh, amb persones que tenen una gran capacitat per entendre aquestes situacions, poder fer una, una, una anàlisi i després compartir-ho un debat amb vosaltres per posar a disposició de, del, dels col·lectius, dels arquitectes, dels estudiants, no només les dades fredes, sinó aquestes interpretacions que persones amb visió i amb experiència ens puguin afegir. La taula la rodona la coordinarà Mònica Bonafonta, que és la directora de l'escola. Mònica, ara et toca a tu. Moltes gràcies. Gracias. No. ¿Sí? ¿Qué tal? ¿Sí? ¿Se oye? Fenomenal. Bueno, muchísimas gracias. Eh, yo, mmm, yo creo que los invitados a la mesa redonda es mejor que no se vayan ubicando. Fabián Gisterri, representado al Consejo Superior de Colegios de Arquitectos de España, ya le ha presentado antes el decano. El eh, vamos a hacer. Mira, tú, Fabián, si, si te puedes sentar aquí. ¿Vale? Ruth Schagemann, que viene en nombre del CAE, pero también del BAC de Alemania. Ruth, ahí estarás tú. Miquel Puch, economista, que nos ha ayudado mucho en este análisis de la encuesta sobre el estado de la profesión. Eh, yo soy responsable de formación en el Colegio de Arquitectos, directora de la Escuela SER. Eh, la verdad es que nos toca la parte más bonita, más creativa, porque, porque la labor difícil ¿no? de, de prospección y de análisis pues, eh, ha estado realizada por un equipo muy competente durante muchos meses y, y ahora con los datos sobre la mesa es, eh, nuestra labor es más propositiva. Es bueno, pues visto lo visto, con una visión europea, como tenemos la suerte, la suerte de contar con personas que están en grupos de trabajo de formación a nivel europeo, no solo formación, sino de, de CPD, que es, mucho más que es mucho más que únicamente formación. Y, y desde un punto de vista además, tenemos también la suerte de que coincide en el caso de Ruth esta doble visión del CAE, del Consejo Europeo, pero también de Alemania, que es un país que nos lleva la delantera en superación de crisis y que yo creo que nos puede, nos puede iluminar. Hemos tenido una mesa de debate antes de venir aquí para trabajar cuáles son los retos y cuáles son las posibles soluciones que, que tenemos a nuestro alcance y ideas sobre la mesa, pues yo creo que hay muchas basadas en históricos y en experiencias. Y Miquel Puig que nos va a dar una visión desde el punto de vista de la economía, que creo que es tan necesaria y que muchas veces es una gran, una gran carencia en las competencias de los propios arquitectos. Así que agradeciendo mucho la participación de todos, yo os voy cediendo la palabra y cada uno, si queréis empezar a introducir vuestra visión, si quieres, Fabián, empezar tú, en nombre del Consejo Superior. Buenos días a todos. Eh, voy a empezar y lo voy a hacer muy cortito para ir pasándonos la pelota de unos a otros. ¿no? Hombre, a la vista de esta encuesta hay una cuestión evidente que estamos todos de acuerdo. Hay varias cuestiones bastante evidentes. Una, que la situación es mala. Eso es clarísimo. A mí el hecho de que hay un 32% que no volvería a estudiar arquitectura es como cuando uno compra algo y lo devuelve. Es como si fuéramos a las escuelas y hoy...